Nois, un segon. Ho poso cap aquí. Un moment, eh? Si em permeteu un moment. Un segon. Un moment, nois. Si em permeteu un momentet. Vale. Això ho ficarem aquí així. Ja sabeu que sempre em poso un directe en el telèfon, per si m'escriviu. Ho tinc així més a mà. Vale. Això ho posaré aquí. Ara així, si veig que escriviu, ho tinc aquí a mà. Vale. I després vaig a comprovar una coseta. Vale. Més que res per veure que si funciona tot bé. Vale. Sí, està funcionant tot bé, perfecte. Bueno, doncs som-hi gent, benvinguts un dia més aquí al nostre canal de Twitch, benvinguts un dia més al The Voice of Cards Forsaken Maiden. Estem aquí en el capítol número 8 d'aquesta sèrie del canal de Twitch, que sabeu que aquesta sèrie no serà portada a Tolijocs, vale? Sinó que aquesta sèrie estarà portada cap al meu canal principal de YouTube, vale? Cap al canal de Reisiken. Per tant, aquesta sèrie... Ja sé que us vaig comentar que tot el que faríem aquí a Twitch aniria passat a YouTube, al canal Atuli Jocs, perquè és el canal que tinc en català, però aquesta sèrie concretament l'he començat a penjar al meu canal de YouTube principal, o que tinc tant en català com en castellà. És que no sé com enfocar-ho, vale? Perquè, clar, són jocs, en aquest cas, són jocs actuals, i ara passar-me, diguéssim, exclusivament tot el que estem fent aquí al canal, al meu canal de... Vale, perfecte, fiquem això per aquí i això ho passarem, deixem-ho copiar l'URL i ho passaré aquí als compis. Doncs com us comentava, no sé com fer-ho, o sigui, si passar-ho directament al canal d'Otolijocs, passar-ho al canal de... del meu canal principal de YouTube. Aquesta sèrie, us dic, com que és un JRPG, l'he passat directament al meu canal de YouTube principal. Per tant, si voleu veure tots els capítols anteriors del Voice of Cards, passeu-vos pel meu canal de YouTube i ho veureu per allà, o el canal de Reisiken. I ara, nois, anem a començar. Ara sí, si no us ho puc posar aquí enllaçat, a veure si us ho puc mirar del meu canal. Vale. Us ho puc passar per aquí en el xat i veureu el que ho vegi en diferit, també podré veure-ho en el seu moment. Aquest és el meu canal principal de YouTube, si voleu passar-vos per allà, ja trobareu el Voice of Cards i altres sèries que hem fet aquí en el canal de Twitch i en el canal de YouTube, que sabeu que vaig pujant JRPGs quasi bé sempre, tret alguna vegada que anem fent algun joc així a part últimament. Abans sí que pujava més aviat, però ara quasi tot són JRPGs perquè no dona la vida per jugar a tot. I, bueno, que sapigueu, doncs, que teniu això, vale? Doncs res, anem a continuar. Havíem fet l'última part, el de la sacerdotessa vermella, vale? Que ens havia donat el seu estandard. I havíem d'anar a la Torre dels Esperits, vale? Amb la Latis, per veure què aconseguim d'aquí, vale? A veure què podíem fer. Opa! Vale. Me podria fer així, diria que si no va més ràpid. Anem al pis 2, sí. Vale. I anem a posar aquí l'altar. Poseu rumb al món de l'ama de la Lati, sí.
Vale, ens anem a l'ànima de la Latis. Se veu que em en blanc i negre. Anem al pis 1. Vale. Això són els records de la Latis, ja sabeu. No sé què ens trobarem, eh? A veure... Una mica a la vista, com? Deu una mica a la vista, de les primeres? Ostres! Al guanyar el combat adquirireu or per 2. Vale. Demostreu que sou capaços. Més hem fet mal, però no fem alteracions. O sigui, un efecte més xulo, no? Uf, són resistents, eh? Què m'estàs dient? Ha pujat l'atac, però... Vale, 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 vale. Anem fixa. 12, vale. A veure... 6... Metrem aquest, que és el més perillós. Bé. Bé. I... Recuperem vida. Perquè, ojo, ens ha fotut mal, aquest bitxo. Hòstia, però quina bestiesa, no? Catorze... Vale. Però amb això cargarem una gema. Vale, tenim quatre... Cinc. Ens recuperem una. Vale. Ens atacarà l'esperit ara. Un. Vale, resistim. Ens curem. Vale. Com a mínim ens hem recuperat perquè, mare Déu, que ens han fet, eh? Vale, perfecte. Ostres, m'havia sorprès, eh? Ojo. 272 d'or. Ciro ha pujat de nivell. 12 o 13. Bueno, ha pujat l'atac. Velocitat. Vale. No, la idea de fin. Idea de patiment, la vila de patiment. Vale. I ara?
Vale, aquí no hi ha res més, eh? Això ho havíem fet. Vale. No sé cap on hem d'anar. Se'ns va il·luminat una casella, oi, em sembla? Sí, sí, cap aquí. Una mica a la vista. No sé què he de fer. Lluitar. Vale. 10 ho hem fet. Vale, vale, vale. Vale, un hem fet 10, l'altre 8. Vale, augmenta l'atac, baixa la defensa. Dotze. Déu-m'hi-do. Ara aquest té poca vida. Dinou, vale, perfecte. Ciro, el curem. Vale, menys que... encara que no estigui a tope, però almenys recuperem una mica de vida. Lleix d'any. Vale, perfecte. Matem el bitxoquet. Vale, després ens queda l'altre esperit. Es pot fer paràlisi? Ens ha paralitzat. Set. Bé, Ciro. Vale, perfecte. 176. Hem pujat de nivell? Vale, pugem l'atac. Per fi. Trobat un objecte. Vale. És bo. Aquí mateix. Vale, mira. Una caixa de pocions... una caixa de pocions que recupera tot el grup. Auto guardat, auto salvat. Vale. Donar la... i què fem? Com em torno? Sí, molt bé. Perfecte, i com torno? No hi havia cap camí, no? No hi havia cap més manera. A veure... vale. Hem anat allà, al final, per res. Al final hem anat aquí per res. A patir, és l'únic que hem anat a fer. Pensava que havien d'anar allà, eh? Torre dels Esperits. Adéu de fin. Fins ara, l'Atis es negava obstinadament a tornar a la vila. Agafant, empunyant la relíquia que li va deixar la sostesa vermella, se nota una cara de persona ben decidida.
Sense utilitzar la màgia transformadora d'en Ciro, per ocultar el seu rostre, Latis entra a la vila amb aires majestuosos. Vale. Així que has tornat. A l'entrada a la vila, sense tardar, una dona que li parla de forma desagradable. La dona de la vila, que té una actitud de no voler tenir res a veure amb la Latis, desapareix dins de la vila. La Latis té la intenció de fer-se sacerdotessa per la vila. Si només pogués fer-ho entendre els vilatans, parleu amb els vilatans de la vila del Fi perquè acceptin la Latis. Vale. Si hem de parlar amb els diferents... Era? Està molestant la vista. Estàs a punt de presentar-li el Latis a l'ancià, però com no tenia ganes de parlar, us diu... És que estic ocupat en aquest moment. No van veure-li la cara. Estaves a punt de presentar el Latis, però els joves es van negar de si dient... Perdó, però no vull que se m'acostin. A l'escoltar les paraules desconsiderades dels vilatans, el Latis, que havia entrat en la vila ben decidida, va començar a caminar cap cota. Ei, Carlos! Què tal, crac? Com estàs, tio? Estem aquí encara amb el Wiz of Cards aquest, a veure si anem avançant. No sé... No sé el que ha passat, però la seva relació amb la vila sembla ser el pitjor del que m'imaginava. A l'entendre que més valia no parlar amb els vilatans, decidiu posar-vos de nou a buscar el llegat de la mare de la Latis. Poseu rumb a la casa de l'alcalde a l'aldea del Fi. Vale. Anem a la casa de l'alcalde, cap aquí. La Latis us guia fins al seu domicili. Aquesta és la casa de l'alcalde Gris. Teniu una bona relació amb Gris, però mai havíeu escoltat que teniu una filla. A l'obrir la porta no s'escolta cap soroll des de l'interior. Gris sembla no estar a casa seva. Tot i així... Tot i que sigui el seu domicili, el Latis es fica d'amagatotis. És com si fos una lladregota. Per on estarà el llegat de la mare de la Latis? Està a la cuina, evidentment està en el traster. Potser l'habitació de Gris. Posa els peus a l'habitació d'en Gris. Els rajos de sol des de la finestra il·luminen l'escriptori i la prestatgeria que han sigut arreglats. Sense saquejar l'habitació, comenceu a buscar amb molt de compte el llegat de la mare. Amb aire d'haver trobat alguna cosa, Latis tira sense voler dels baixos de la teva roba. En la seva mà tenia un llibre gastat. En alguna cosa sí que s'assemblava el llibre als dibuixos a mà de la Latis. No l'havies vist? Doncs mira que em va costar barat, tio, aquest micròfon, eh? Aquest micròfon em va costar... 40... 40 i pico. No va arribar ni 50 euros. Amb el braç i això, eh? Va sortir molt bé de preu, tio. De veritat, estic molt content. A més a més, va bé, s'agafa bastant bé la taula. Sí, sí. Doncs... Si ja t'ensenyem, a veure si me'n recordo i puc passar-te... Ho vaig comprar a l'Amazon. A veure, si... Un segon, eh? Si puc entrar a la pestanya de... Les meves compres d'Amazon. Aquí. Un moment, eh? Deixa aquesta contrasenya, perquè no me'n recordo. Vale. A veure... Aquí. A veure si t'ho puc passar. 2023.
El vaig comprar al març, el micròfon aquest. Està a 42 euros, tio. Està barato, barato. A veure. Mira, mira, és aquest. Està a 42 euros ara, el micròfon. És el Chrome Capsule. Ja veuràs. Va de puta mare. I a més s'enxufa amb USB, que m'interessava un micro amb USB, perquè l'altre que teníem jack, el meu portàtil en jack és una puta merda. La veritat, és una merda. Però aquest està guapo. La veritat que va superbé, se sent bé, més i més. Quan anava fent les proves i porto aquest temps ja amb el micro, va de puta mare. Té dos modes de que agafa el so. Ara està, diguéssim, posat de tal manera que agafa per davant. I després hi ha l'altre que agafa... Després té l'altra modalitat, que si ho tiro cap aquí, a veure si... Potser se sentirà molt diferent, eh? Ara, en principi, s'hauria d'escoltar diferent. Ara està en el mode amplitud, diguéssim, que ara qualsevol sorollet que seguís... Per exemple, això és l'interior. Ara no se sent res. Ara no se sent res. Anterior ja estava en mode de que s'escolta... Vale, jo per això sempre el tinc... Per això sempre el tinc d'aquesta manera. El tinc que agafi per davant, perquè... Si no, l'altre és... Com si agafés un so panoràmic, saps? I no se sent tan bé. Té dos modes, diguéssim. Té dues modalitats. A més a més, t'ho indica amb un llumet. Té un LED de color verd, que és el que estic fent servir ara... Després té el vermell que és d'apagat i el blau és aquest so que deies que se sentia tan lluny. Però s'escolta superbé, tio. Per ser el preu que val aquest micro. I més ja et dic, ben molt. O sigui que, de puta mare, que tinc el gat que m'ha mossegat el peu. Què vols? Vine, vine, va. Vine. Està boig. Joder. És que m'ha mossegat el peu, cabron. Esperava... És que és un mal parit, el puto gat. Vine. Què vols? Vine, va. Presenta, va. Vale. Què? Què passa? No volies venir aquí? No, ara no vol venir. Ara no volia venir. Esperaves que podries trobar una pista de la mare de l'Atis que en una altra època havia sigut sacerdotesa a l'obrir el llibre. Què esteu fent? Una veu de desconfiança es manifesta juntament amb l'amo de la casa. Estàs a punt d'explicar-li que hi havia una raó per la que estaves buscant a l'habitació. No toqueu aquest diari. Aneu-vos-en de la vila. Ara mateix. Sense escoltar les teves paraules, en Gris va cridar de sobte posant una cara endemoniada. Sense poder parar aquella fúria, l'Atis surt corrents de l'habitació retenint les seves llàgrimes. La veu repressora d'en Gris, un home ordinàriament tendre, sense temps per pensar en el significat de tot això, va seguir els passos darrere l'Atis. Vale, perfecte. La relíquia reacciona al cor ardent de l'Atis. Bastó del fi. Bastó ordinari que sol portar l'Atis. A veure. Millorarem l'arma de l'Atis, doncs. Bastó del record final. Bastó donat a una noia de la vila sense fi. Vale. Bastó del record final. La determinació de tornar a la terra natal, la reprimenda paterna que ressona a casa. L'Atis guarda en el seu cor moments tristos de la seva família. Però des de quan se'ns diu que l'Atis és la filla de l'alcalde? No me'n recordo. Fins aquest moment t'has embarcat en les aventures de dos sacerdotes de l'illa de l'oest i del sud. Segons el mapa de navegació en els mars del nord i de l'est, també hi ha illes d'on viuen sacerdoteses. Ja també hauràs acostumat a navegar, veritat? Confio que a partir d'ara puguis agafar el timó pel teu compte i risc.
Però Omar guarda les seves sorpreses. Millor que no baixis la guàrdia. Dirigiu-vos al nord o a l'oest de l'oceà i busqueu l'entrada a la illa. Vale. Al nord o... Vale. Aquí és la illa del foc. Vale. Pel nord... Hòstia. Ojo, eh. O l'est, no? Què fem? Nord o est? Va, farem el sentit horari, diguéssim. Vam començar per baix, al sud, hem fet l'oest, ara farem el nord. Va. Vale. Entrem, obrir totes les cartes que puguem. Vent. Algú s'ha ficat en la respiració de la balena i ha sortit volant pels aires. Sembla que n'hi ha a caure per aquí, però quan té llum no es veu bé. Què vols fer? Punxar-lo amb l'espasa. Sí, però, hòstia, és una poció de 40. S'enfonsa al mar. Al final no s'ha aconseguit res. Bé. Enemic a la vista. El que ens faltava. Una poti de 40. Una poti de les grosses. Era com una ultra poció, per dir-ho manera. Vale, a veure, en Ciro. Dotze, vale. Vale. Va, l'hem matat de cop. Vale, bé. Sí. Vale, no passa res. Recuperem vida. Si no, el tindrem a tope. Vale. A Ciro. Vale, 10. L'hem matat de cop. Vale. No pot ser. De Recife. No, això és la Switch, tio. Això és la Switch, Carlos. Això que aquest joc també... Em sembla que també hi és per la Play, aquest. Deixa ser un Final Fantasy, però amb cartes, tio. Vale, aquest el podem matar de cop, crec. 12, vale, 18. Això és estic a la Switch. Ahir vaig veure que m'havies convidat a un grup de la Play, no? Ahir, al vespre. Però esclar, just quan ho vas fer estava per anar a dormir, tio. Just estava acabant de fer directe i vaig anar de peta a dormir. Vale. Perfecte. 14... 21. Va deixar passar la paràlisi. Vale, a veure si podem avançar cap a l'illa del nord. A vent. Hòstia, un cofre. Un enorme tresor flota suaument per la superfície del mar. Podries agafar-lo només extenent una mica el braç. Vols treure el tresor? Treure-ho. Llavors...
Un monstruo... Vale, está que tenía un problema mostrando el sonido de descans. Vale, lluitar contra un bicho. Vale, perfecto. Collons, diu un monstre. N'hi ha varis aquí, eh? No només un. A Ciro. Vale, perfecte. Vale, farem això. Dany d'aigua a tots. Vale, bé, ens han carregat. Ens ha faltat un. Un, vale. Perfecte. Vale. Ens ha donat molt poca experiència. Cura tot. Oh, un cura-lo todo. Bé, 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 bé. Bé, ha valgut la pena, ha valgut la pena. He arribat a l'illa. Desembarcar l'illa del nord, sí. Vale, perfecte. La nova illa. Quina sacerdotessa serà? En teoria, si és el nord, serà sacerdotessa blanca. Per lògica, no? Una mica a la vista. Vale, estarem a la tercera trama ja, la tercera història. Ànims i el toro, tu. Vale. Obrem en Ciro, que s'està pitjor. Vale, 6. Vale. 11. No, ojo, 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 eh? Ens està fent bastanta pupeta. Vale, per això anem fixa amb 3 daus. 12. Vale. Sis. Vale. Pupera 8. Déu. No el matem. Vale, però el deixem bastant tocat. Déu-n'hi-do. Setze, vale. Vale, un menys. Anem a curar en Ciro. Ara curem. Vale, perfecte. Mira. Sort està tot al nostre costat. Vale, perfecte. Recuperem tota la vida de l'Atis. Vale. Ens curem també. Nosaltres mateixos? 8. Vale, bueno, és algo, és algo. Vale, 10. Perfecte. Tens bé. Per què no ataqui tots una altra vegada? Vale, perfecte. Tots els protagonistes. Vale, perfecte. Ara serà fàcil aquí, només hem de curar. Ah, podem matar, no passa res. Ja recuperem un altre combat. Vale, ara ja ho teníem bé, perquè si hem tingut en Ciro, curàvem a l'Atis i l'Atis me'l rematava. Vale. Perfecte, doncs continuem. Duende oscuro. Follet fosc.
Resucitador Suprem, epa. Una mica a la vista. Tot per intentar anar... girar una carta només. Companys i amics, mestres de defensa. Vale. Girem una gema. Vale. Anem a matar el llop. 7. Uf. Vale. Atac conjunt. I paràlisis. 5. Vale, vale. Re. No, estic amb la Switch, tio. De vegades estic amb la Nintendo Switch. Aquest joc a PC hi és. És el Voice of Cards, Forsaken Maiden. En aquest cas. N'hi ha 3 d'aquest tipus. O sigui, hi ha el... Aquest és el segon. Aquest és el segon joc d'aquesta sèrie de jocs. El primer és un que es diu The Voice of Cards, d'Ace of Dragon Roars. Que res, dura, el joc dura, és molt curtet, el primer dura, per ser un JRPG d'aquests, dura 20 hores com a molt, eh? I ho estiro bastant. I l'estiro bastant perquè és fent-ho tot, tot el que dona el joc, de si, unes 20 horetes, més o menys. No arriba. Jo diria que no arriba. Però veus que és un JRPG així en cartes, és curiós. I no l'ha fet gaire gent, no l'he vist gaire per internet, no l'he vist gaire que l'hagi fet molta gent. En veritat. Punzar. 3. Excel·lent. Excel·lento. Vale, anem a ficar això i almenys assegurem el... No, suposo que els seixims de cartes la gent li tira una mica enrere a jugar, no? Però al final has deixat de portar una mica per la trama. Si la trama t'atrapa... El primer, la trama és bastant diferent d'aquest. Perquè el primer representa que... vas a la cerca d'un drac perquè no sé quin problema hi havia. No me'n recordo al principi, Vale? Que estava... Sí. Perquè estava atacant a la gent, no sé quina història. Vale? Estem aquí bloquejats? Però on collons hem d'anar? Estem aquí totalment bloquejats. Aquí jo crec que no podem fer res més. Crec que no podem fer res més. És una mica lent. Sí, perquè és un joc que... O sigui, és... Com que està fet tot en cartes... Una mica a la vista. Doncs amb el ser fet tot en cartes, clar, es mou una mica lent, no? Però... Bueno... És un joc per agafar en calma. Un joc per agafar així en calma. Doncs, vale. Però és divertit, jo m'ho passo bé. Vale. Fotem aquí el llamp. Vale, és dèbil. Això és com el sistema del Pokémon. Electricitat mata agua, no? Ja està. Electricitat mata el peix. Vale, fem l'atac aquest. Perfecte. C
Clar, és un problema que té aquest joc. Al final no deixes de veure cartes. Sí, no, no, a veure. Home, és un joc que... Clar, jugar tu és una, és una, és una altra cosa. Tot i que, per exemple, el primer... la banda sonora també era diferent. Era millor que aquest. Heu arribat a l'illa. Ara sí? Epa, a l'illa del nord corre la llegenda sobre una sacerdotessa blanca vestida, com el seu nom indica, tota de blanc. Vols desembarcar a l'illa del nord per embarcar-te a la llegenda de la sacerdotessa blanca? Endavant. Doncs comencem quan abans millor els preparatius per a desembarcar a l'illa. A veure, és un joc que, per exemple, per veure, és lentot. Ja ho reconec. Bueno, és com tots els JRPGs. Al final, els JRPGs també són pesats de veure. Perquè tu mires, per exemple, un... Bueno, el gameplay, per exemple, del Final Fantasy aquest nou, del 16, com que és així d'acció, el combat, aquest potser és més distret de veure, no? Que no pas veure, per exemple, de tota la vida d'ataque, de màgia, esperar i escapar, no? Per dir alguna cosa. Objetos. I pesa l'esperar el tot on atacar. No, aquest no, com que ja vas a saco, aquest és més agradable de veure, perquè la gent suposo que interessa més veure cosa que sigui d'acció ràpida. Però bueno, és portar coses diferents també aquí. Si l'altre dia vaig fer un directe jugant al solitari. O ara, per exemple, que estic mirant alguns dies aquest, últimament, és el Texans... el solitari és entretingut. Bueno, d'aquella manera, eh? D'aquella manera. Si el jugues tu, sí, jo m'ho passo bé. Però hores mortes va bé. Doncs ara estem mirant aquests dies d'iniciar el pòquer. Tu ets intel·ligent, sí. No et pensis. El pòquer vaig jugar amb el Dragon Quest. Quan vaig jugar al Dragon Quest, hi havia... els casinos. Que havies d'aconseguir doncs monedes per aconseguir armes, i allà sí que jugava timbes de pòquer i tal, i bueno, bé, ja bé, però esclar, jo això no és el que m'agrada, perquè tu havies jugat bastant amb el... quin era el pòquer aquell que jugaves amb calé fals, calé del joc, el pòquer star era? Aquí havia jugat bastant. Bueno, hi havia jugat algun cop amb tu. I algun cop he jugat amb el... amb un altre... amb un joc de la Switch. Que no, un dia el podria portar, que és el 51 Worldwide Games. Que hi ha... Ara el tinc aquí, a veure. En un segon. Sí, aquest. No sé si es veurà. El 51... ai, no es veu. Oh, el croma és una merda. Oh. 51 White Games. No es veu bé. El croma va d'aquella manera. Si tingués el del croma es veuria bé. A veure... així... No, és que si no tapa tot el croma... el... vale, així... Els 51 Worldwide Games. Aquí. En aquest. Què és això? Doncs és un joc que hi van jocs d'aquests així de taula. Que hi ha, per exemple, Blackjack, el Poker, el Generala... pedazo cromo. Doncs... és un joc de la Switch, això és un cartuix de la Switch. Doncs ja et dic, hi van 51 jocs d'aquests, i a més te'ls ensenyo... el bo que té aquest del 51 Worldwide Games és que t'ensenya a jugar-los. O sigui, per exemple, hi ha el Hanafuda, que no... és un joc de cartes japonès, te l'ensenya a jugar. Hi ha, per exemple, el de la General, també te l'ensenya a jugar. El...
els escacs, dames, parxís, com en deien, hòstia, com el bantumi que hi havia en els Nokia del seu moment, no me'n recordo com en diuen aquí, el presidente, bueno, diversos jocs d'aquests de taula. Doncs ensenya a jugar, vale? Això potser algun dia potser m'animo a portar-ho. Sí, sí, tot jocs de taula. Jo pot jugar online i tal. I en general està xulo, tio, per jugar així online. Però no sé si és un joc de daus. Però una mica tens... Bueno, un dia potser ho faré. Un dia potser ho faré així en directe i jugaré una estona. L'illa del nord s'estén per una cordillera de pics nevats. Aquestes són les... aquests solemnes cims es recorden a la gent quan insignificant és. Vale. La llegenda de la sacerdotessa blanca. Vamos. Acostumada ja a les travesses pel mar, la Latis t'ajuda a fondejar el bar o vaixell. Respecte a en Siros, segueix fent el vago dins de la caputxa de la Latis. Per llest, en Siros quedarà sense sopar, penses, mentre obres el mapa de navegació. Del moll arranca un camí que segur que condueix a algun país. Recorreu el camí que surt cap del moll de l'illa del nord i busqueu el país. Bé, nosaltres sabem que podem fer tot el tema del camí i anar-s'hi al camí. Un ancià amb pinta de potentat apareix davant teu. És el mateix que va proposar l'aposta anteriorment. Voleu tornar a apostar amb mi? Et desafia l'ancià? Què voleu fer? Has decidit fer una aposta amb ell. Vale. Les regles són les mateixes. Si treus un dau amb un número major especificat, t'emportes un premi gratis. Si hi perds, no obstant, tindràs que comprar-li el premi per al seu elevat valor. Doncs comencem d'una vegada. Uf, 1.600. Pots aconseguir el premi gratis si treus 4 o més amb el dau. Si falles, tindràs que comprar-lo per 1.600. T'atreveixes? Clar que sí. Apretes amb força el dau que t'entrega l'ancià. Ara, a provar sort. Fill de puta. T'ha trucat, t'ha trucat això. Gràcies per tot l'aposta. Bé, no hi ha moment de comprar. De salós li pagues a l'ancià els diners del premi. El desembolsament pica més del que pensaves. Ha sigut molt rentable, diu ell, patint-se a riure, mentre se'n va d'allà. Vale, has aconseguit el vestit d'aventurer, però a canvi has perdut 1.600. No es pot apostar. Aquest malparit té els dos trucats. A veure... Ha guanyat atac... Guanya atac i velocitat, però perd defensa. I el Latis no ens interessa gaire que perdi defensa, eh? Després el vendrem, ja està. No passa res. Vale. Làpida espasa blanca. Potser és una làpida consagrada als esperits que protegeixen l'illa. Vale. Vale. Immaculàndia. Us topeu amb una magnífica porta blanca com no heu vist abans en la resta de les illes. Creueu la porta i us adentreu a la ciutat. Llavors... Què collons? Quin bitxo més raro. Un personatge vestit tot de blanc, d'un blanc immaculat, apareix tot de pressa, com si fugís d'alguna cosa i xoca contra vosaltres.
Porto una màscara decorada de blanc, però que no se li veu la cara. Com porto una arma a la mà, sospites que es tracta d'un guerrer de la ciutat. Què voleu dir-li? Esteu bé? Des tens la, una mà a aquest guerrer emmascarat que ha caigut rodolant al xocar contra vosaltres. No molestis. Aquella densa veu amenaçadora que ressona sota la màscara es dirigeix cap a tu. Tot apunta que vol lluitar. Vale. Joder, vas lluitar contra el bitxoquet. Hòstia, 90 de vida. Vale, aquest combat succeeixen events en cada torn. Atac més 3 per tots els companys. Vale, bé. A l'Ede li ha fet 8 de dany. Vale, 74. Falla, perfecte. Hòstia, mira que té dany, eh? Vale. Estem 3 gemes aquí. 17, vale. Recupera 3, eh? Almenys augmenten 3. Vale, bé. 4 més que les alteracions. 5. Hem baixat la defensa, vale. Bueno, no està malament. Rockstar, què tal, crack? Ojo, ojo. Què tal? Vale, a veure si podem matar aquesta. O aquest. Hòstia, que malament la tirada. Només hem fet 4. Recupera 3. Vale. Moment. 8. Vale, bueno, és algú, és algú. Vale. Anem a atacar normal. 10, bueno. 33. Hòstia, 13, ens ha fotut en el millor personatge que tenim. Vale, 15. Bé. Epa. Ens augmenta la defensa. Vale, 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 vale. Curem. Vale. Generem una gema. Gema extra. 10, vale, bueno, bueno. Vale, 13. Vale, queda 8. Bueno, 11. Ens augmenta l'atac ara. Perfecte. Ah, no, no l'hem de matar. Vale, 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 vale. Escriveu l'espasa del guerrer emmascarat que fuig corrent en direcció a l'oest. Vale. Anar cap a l'oest. Què fem? Una mica a la vista. Passa que no sé, no estem de tots recuperats, no? Vale, a veure. Anem a matar aquest primer, potser. 5. 7. Vale, perfecte. Genial. S'ho va així.
Ara fem això. Tenim la ventisca aquesta. Ojo, eh? Vale, hem de matar aquest, que és el que mata de tot. A tot el grup. Vale, bé. Perfecte. Ara ens només anem recuperant amb la Latis. Anem a recuperar primer en Ciro, que això està més baixet. Quatre, vale. El nostre prota. Vale, ens recuperem. No he recuperat massa, però bueno, com a mínim, una miqueta. Vale, 33. Vale, que s'ha recuperat tota la vida. Ai! Que tonto, volia recuperar la Latis. M'he equivocat. Quinze... Vale, 22. Vale. En teoria anar cap a l'oest, no? Vale, a veure. Equip? No. Objectes. Com que tenim per recuperar de tot el grup. Vale, perfecte. Vale, doncs res, a veure si trobem... Una mica a la vista. Vale, anem... Això, encara que sembli una tonteria, el bo que tenim és que després, si les girem totes, després podem fer viatge ràpid. Vale, val més la pena perdre una mica de temps aquí i anar fent el burro. Per dir-ho de manera, 5. Tres. Vale. Vale, tirem una altra vegada la màgia aquesta d'aigua i gel. Bé. Si ens podem carregar... El goblin aquest... Encara no. Set. Vale, bé, Ciro. Perfecte. Vale. Ja portem 59 minutets. Ben. Davant teu veus una dona de cuclilles, ajupida. Sembla ser que s'ha... Hòsties. S'ha dislocat un peu, pel que prega que li comparteixis amb ella una poció. Què voleu fer? S'ha tret un peu de puesto. Ojo, eh? La recupera. He d'accedir a la poció i se la veu d'un glob. Després del qual es posa a donar salts rident d'energia.
Sembla que pot fiar-se un dels medicaments, diu ella, dibuixant un somriure en el seu rostre. Això és tot el que tinc, afegeix, i seguidament t'entrega un objecte com a agraïment. Hòstia, rindo al mar. Alga estranya que només es pot collir a certes zones. La seva textura de bombolles és addictiva. Sembla que has rebut un qualsevol moment des del... Vale. Crec que és un record d'un viatge... Crec que és un record de viatge rebut d'algun amic. Però a ella no li fa molta gràcia els productes marins. Guardes la bossa, vale. Això vol dir que hi haurà alguna missió, una història, amb aquest objecte. Vale? Ja el tenim. Segur. Serà una missió que ens farien anar a buscar una cosa d'aquestes i ja, que ja l'hem fet. A veure si podem matar el llop, que és el que té més... És el que té més vida. Ai, més atac. Perdoneu. Ai, vida també. Subarashi. Sí, resisteix, bé. Vale. Ens farà mal, però no... Ah, no, no ens fa res, només... No ens podia tirar alteracions i... Vale, menys. Anem a curar el prota. Vale, 10. El tenim gairebé a tope. Vale, després tenim el Latis. Ha vingut justet, eh? No pensava pas que el pogués matar, de totes maneres. Vale, perfecte. Vale, intentarem, doncs, capgirar totes aquestes cartes d'aquest cantó. Llop de tot de la tempesta. Vale, a veure. Bosc misteriós. A vent. Ha aparegut una roca misteriosa que sembla a punt d'explotar. Depenent de la cara del dau, el seu aspecte després de l'explosió varia. Sí. Hòstia, epa, epa. La roca misteriosa s'ha transformat en una roca àurea. M'ho he aconseguit. Bastants guils, eh? Quan intenteu anar al fons del bosc, s'escolta des de dins una veu espantosa dient "No vingueu!" Encara que també s'escoltava com si fos un... murmull dels arbres, però més val que no ficar-se en aquest moment. Vale, veieu? Com a mínim això ja ho tenim desbloquejat fins que podem avançar en la trama, vale? Vale, i tot això quedarà tot girat. Això us ho dic, que a vegades val més perdre una miqueta del temps aquí ja les cartes, però després ja ho tenim tot desbloquejat. Vale, encara que tinguem aquí un enemic, però després en el següent directe ja tenim tot això net. Vale. Perfecte. Matarem aquest bitxo. 7. Sort que no ens fa gaire mal. Vale. Si fem això, a veure si matem el... Vale, un sí, l'altre per poc. O bolet per poquet, no l'hem pogut matar. Vale, no ens hem pogut fer res. Una alteració. Perfecte. Una abraçada, crac. Carlos, ja anem parlant, tio. Parlem demà. Bona nit. Descansa, tio. Vale, en Ciro puja de nivell. Vale, si jo també ja ho deixaré aquí. Ara ho he netejat tot el mapa.
I ens podrem moure bé pel següent, vale? Per tant, nois, ho deixem aquí també. Moltes gràcies a tots per estar aquí un dia més amb mi. Moltes gràcies a tots per suportar el canal. Ja sabeu, tota aquesta sèrie del Voice of Cards la podreu trobar pujada de nou. Si us heu perdut algun capítol, si voleu veure el que hem fet abans i tal, el podreu veure amb el canal principal de Reiseken. El tornaré, si cas, a enllaçar per aquí, perquè el pugueu veure quan vulgueu, vale? Ho trobareu aquí. Normalment ara aquestes últimes sèries volia pujar al meu canal de Telejocs, però bueno, al final vaig decidir doncs, penjar-ho a YouTube, en el meu canal principal, aquesta sèrie Voice of Cards, perquè al final deixa de ser un JRPG, i ja que estem fent molta cosa de JRPG, doncs volia penjar-ho allà, vale? Per tant, si voleu consultar qualsevol capítol anterior d'aquest Voice of Cards, ho trobareu en el meu canal principal de Reiseken. En aquest cas, no sé fins a quin capítol tinc penjat de moment, perquè els he anat penjant de mica en mica, vale? Tinc fins al capítol 3 penjat, vale? Tinc de penjar el 4, el 5, el 6, el 7 i aquest 8 que quedarà, doncs, pendent de pujar també, vale? Però bueno, de mica en mica anirem fent i tinc alguna sèrie més preparada pel meu canal principal de YouTube, com el de la Fire Emblem de Game Boy Advance, que l'estic començant, vale? I estic començant a gravar els primers capítols i això tot això quedarà aquests dies que podré anar jugant més, doncs quedaran gravats per poder penjar a mesura que anem avançant en el temps, vale? Per tenir més contingut en el canal més sovint. I ara sí, nois, ho deixarem aquí. Moltes gràcies a tots. Ens veiem a més directes. No sé si podem fer una raid en algun company. A veure si veiem algun. Vale, deixem-ho un segon. Anem de control de creador. No sé. Bueno, res, nois, no veig ara ningú. Doncs res, ens veiem en propers directes. Gràcies a tots i fins a la pròxima. Adéu.